He après que les persones amb demència poden canviar molt escoltant música. No és tan important la diferència d'edat, sempre que ho facis des del respecte i amb bona intenció, doncs és possible. Abans de tot m'ha fet créixer com a persona, he vist unes altres facetes de mi que no coneixia. Al principi estava com espantada per al que em podia trobar perquè tractaria amb gent gran que no estic molt acostumada. Fer el projecte, ballar amb ells, buscar la música. Llavors estaven eufòrics, la veritat és aquesta. Ha estat molt, molt positiu. Jo he vist els alumnes molt engrescats, molt il·lusionats. Augmentar el benestar emocional dels usuaris és el que hem aconseguit. El projecte Life Soundtrack el tenim concebut com una experiència que possibilita la relació intergeneracional entre persones grans que pateixen alguna forma de deteriorament cognitiu i nois i noies joves, adolescents, en el marc d'un aprenentatge dins dels serveis comunitaris. L'Escola El Brot és una escola que atén nens de primària i de secundària i fa especial incidència amb aquells nens que tenen trastorn d'atenció amb hiperactivitat i amb altres dificultats d'aprenentatge. L'Ateneu és una escola molt arrelada a Sant Joan d'Espí, té dues línies, des de P3 fins a batxillerat, i després una escola també molt propera a les famílies i als nens. Desde el Grupo de Tecnología Musical de la Universidad Pompeu Fabra damos el apoyo técnico dentro del proyecto Life Soundtrack, gracias a una tecnología que hemos desarrollado llamada Banda Sonora Vital. Te vamos a hacer unas preguntas para saber cómo estás. Yo bien, mira, fíjate cómo estoy. ¿Tienes ganas de bailar? Sí. ¿Sabes con quién bailaba yo mucho? Con un jugador del Barça. ¿Qué bailaba? ¿Agarrado? Un poco. ¿Te acuerdas de algún tipo de música que escuchabas o algo? Eso ya no me acuerdo. Ahora mismo yo no me... Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir te quiero. Guarda che luna, guarda che mare, già questa notte senza te dovrò ne stare. Por lei d'amore vorrei morire, mentre la luna No sabía bailar yo. sta soltanto, sto in rimpianto, io me encontravo aquí por esta vida. No sé por qué será que existo yo. ¿Te gusta esta? No tengo culpa, no, tampoco miedo. ¿Qué estás haciendo? Ya llegó bien. ¿Sí? Lo sentí bien. ¿Sí? Espero que estén muy bien de salud con toda esta situación y lamentamos que haya pasado todo esto. A ver si s'acaba això aviat del Covid i així ens podem tornar a veure. Tornar i poder-vos dir adéu a tots com és degut. Bueno. Us trobo molt a faltar. Ja queda menys perquè tot torni a ser com abans. I us desitgem molta força per superar aquesta situació tan difícil. Y que podrem tirar tots cap endavant. Y que sepáis que os estoy echando mucho de menos y tengo muchas ganas de veros. Un beso. Estic desitjant tornar a veure'ls a tots. Un petó molt gran. ¿Os va a faltar? No. Quiero verles. Yo estoy preparada para vosotros, para cantaros lo que sea. Un antedía, un beso. Hola. Hola, hola. I què t'ha semblat aquesta cançó? Lo que sea, soy. ¿Qué, cómo estáis? ¿Bien? Sí, aquí, bueno. Aquí está la teva novia, la rosa o la morena, ¿eh?
Luego no, però en tinc clar. Will you hold on to me? Try to give a little love to you, just enough to see us through. Now you're lost and broken. Though the world keeps spinning round, I keep one foot on the ground. Me dona una alegria de veure. Érem petits. Lost and broken. Try to give a little love to you, just enough to see us through. Now you're lost and broken. Though the world keeps spinning round, I keep one foot on the ground. Now you're lost and broken. Feel the paths we take. Love is here to stay. Gone but not forgotten. We rise from it all. We won't speak or fall. Gone but not forgotten. A tu lado. Quiero detener el tiempo, disfrutar este momento, dejar todo en el pasado. A tu lado. Hoy me siento como el viento que se eleva dulcemente al bailar esta canción. A tu lado. Voy a terminar el viaje, ya pagamos el peaje y ahora queda lo mejor. Tú siempre lo supiste, todo lo que sentiste, también lo sentía yo. Solo quiero decirte, si la eternidad existe, hay sitio para los dos. Aunque amenaza el ocaso, nadie sabe el día. Hay que vivir cada instante llenos de alegría. No hagas caso a los que piensan que hemos caducado. Al final todos coincidiremos en el hogar del jubilado. A tu lado.